Benvinguts al Friki Online càpsula 371. Ens anem a Estiberri, ens anem a la ciència-ficció i tanquem una sèrie. Tanquem Invisible Kingdom. Número 3 de 3. En 3 volums tenim tota la sèrie completa. Guió de Willow Wilson, aquesta escriptora de ciència-ficció que ja havia treballat en diverses històries a diferents editorials. Aquí funciona com a autora independent, amb Christian Ward en el dibuix, galardonat amb premis Eisner i aquestes coses per el seu treball digital. L'edició tapa dura, molt bé, amb format comic book recopilatori, on ens recopila 5 volums, aquests 5 últims volums, i pràcticament sense extras. Tenim al final unes bios dels autors i, això sí, les portades amb les il·lustracions netes. Tenim aquí totes les portades que anem trobant amb les il·lustracions senceres netes. De què va i com acaba això de Invisible Kingdom, aquesta epopeia contra un sistema solar directament, governat per dos potències. Una seria una potència religiosa i l'altra seria una potència econòmica, que seria aquest Amazon, per dir-ho d'una manera, aquesta gent que ens obliguen a tenir coses superràpid i que saben el que volem o ens fan saber el que volem. Aquestes dues potències, en teoria enfrontades, resulta que d'enfrontades no estan res i totes treballen per fer-se riques elles mateixes. Aquí al mig tenim aquestes dues protagonistes, una pirata espacial, per dir-ho d'una manera, i una ex-treballadora d'Amazon, per dir-ho d'una manera, i una ex-monja d'aquesta secta estranya. Neix l'amor en l'últim capítol entre elles dues, però aquí s'haurà de decidir per què fan, ja que van a parar en una nova religió, en una espècie d'ascensió d'aquesta gran religió que en principi és molt més pura i molt més guai i que vol derrocar l'anterior. Les coses no són tan clares com són, elles s'hauran de separar i a partir d'aquí hi haurà una gran lluita, una gran revolta per veure si finalment canvien tot el sistema o no canvien el sistema. Una història molt política, de ciència-ficció i al mateix temps amb molta aventura. El dibuix esplèndid, amb uns colors espectaculars que ens funcionen perfectament per aquesta història fantàstica i de ciència-ficció. Uns personatges molt ben definits i que van evolucionant a mida que avança la història. Una aventura èpica amb girs sorprenents i que acaba realment molt ben tancada. Hi ha un moment que sembla que accelera excessivament, però l'acaba tancant molt bé. Ja tenim sencer a l'Invisible Kingdom de Willow Wilson i Christian Ward. Salut i a llegir còmics.